declaro oberta la sessió extraordinària de Constitució de l'Ajuntament de l'Estany. La Junta Electoral de Zona de Manresa, amb data 2 de juny de 2023, va procedir a la proclamació oficial dels candidats i candidates electes a regidors i regidores en les eleccions locals celebrades en el municipi de l'Estany, amb el següent resultat. Un nombre d'electors de 331, amb nombre de votants 212, nombre de vots a candidats 176, amb vots vàlids 195 i vots nuls 17 i vots en blancs 19. El nombre de vots obtinguts per cada candidatura són Acord per l'Estany, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 176 vots. Nombre d'electes de constituir la mesa d'edat, tal com s'estableix en l'article 195 de la LOREC, cridaré els regidors i regidores electes de major i menor edat. Maria Teresa Almodóvar Salvat, regidora de major edat, actuarà com a presidenta. I Albert Baixau i Pujoliol, regidor de menor edat, actuarà com a vocal. Doncs declaro constituïda la Corporació de l'Estany per haver concorregut la majoria absoluta dels regidors electes en la forma següent. Per acord per l'Estany, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, Enric Maria Rovira i Vila, Imma Franquesa i Santies, Lluís Serra i Reyes, Maria Díaz i Martínez, Maria Teresa Almodóvar Salvat, Albert Baixau i Pujoliol, Neat Eugeria Rovira i Vila. Jureu o prometeu per a la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo, per imperatiu legal, per l'expressió democràtica, per la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment lliure. Prometo per expressió democràtica la voluntat dels habitants del poble de l'Estany. Manifesto un ferm compromís de treballar pels interessos i el benefici dels estanyencs i els estanyenques amb criteri i responsabilitat. I declaro que treballaré amb el poble i pel poble per construir una vida millor. Per imperatiu legal i declaro que continuaré treballant en la defensa de la terra. Prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Prometo per imperatiu legal i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Comprometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Imma Franquesa i Santies, Lluís Serra i Reyes, Maria Ardiaca i Martínez, Albert Baixau i Pujoliol, Agnès Roger i Guinyó i Maria Teresa Almodóvar i Salvat. Proclamo alcalde Enric Maria Rovira i Vila. Prometeu per a la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Vull començar donant les gràcies al poble de l'Estany
per fer-me confiança en les darreres eleccions, amb una gran participació del 64% i un recolzament del 90%. Avui conclou amb èxit el projecte que començà fa uns mesos enrere amb el Salvador Tresserras per la seva substitució com a alcalde. He de dir que no ho tinc fàcil, però sí il·lusionat de substituir una persona que ha passat tants anys al servei del poble. Però sé que podré comptar amb la seva experiència i coneixences per encaminar aquest nou curs polític que avui comença a l'Estany. Gràcies, Xic, per tots aquests anys i espero que la nova etapa estigui plena de felicitat, salut i tants bons moments com et mereixes. És un orgull i una responsabilitat de rebre aquesta vara que simbolitza que sóc el vostre alcalde. D'estar al davant d'un equip de govern engrescador i entusiasta que treballarem amb rigor i responsabilitat. A la meva dona Irene, persona neta, treballadora, responsable i gran amant de l'escola i els seus nens. A la meva filla Irene, incansable, jurista i defensora dels drets de la dona. Al meu fill Enric i la seva dona Esther, per la seva valentia de viure lluny de casa i d'aquí he après la importància de tenir un poble amb possibilitats per joves. Gràcies als germans, cunyats, nebots, que treballant junts podem aconseguir a la meva sogra, que no ha pogut venir avui, Maria, fort i resistent, fidel als seus ideals, encara té l'estelada penjada en el balcó. A la meva mare, persona gran que necessita ajuda i serveis que cada dia al matí em dius si ja tinc la vara. I demà li podré dir que ja la tinc. El meu pare, home de poca lletra i de paraules sàvies. Tan sols fa 15 dies, després de donar-me alguns consells, em digué que mai hagués pensat que Cal Creu tingués un alcalde. I jo li vaig dir que és el poble de l'Estany i té un alcalde fill de Cal Creu. Moltes gràcies i visca l'Estany.